Hola a tothom, anem a veure com podem crear una compte a Symbaloo. Doncs busquem la pàgina web. Primera opció ja és correcta. D'acord? I arribem a la pàgina Symbaloo. Aquí hi ha un petit resum, petit tutorial que ens va explicant el que pot fer. D'acord? Anem fent siguiente, ens va explicant diverses opcions. Més endavant farem un tutorial de com veure-ho, però que tingueu present que des d'aquí ja podeu vosaltres mateixos començar a veure com funciona. D'acord, vaig a registrar-me. Bé, és una web que és gratuïta i el que he de fer és registrar-me. Per tant, li dono a registrar-me. L'opció personal, que és gratuïta. Poso el meu correu electrònic. En aquest cas, posaré el correu electrònic del nostre centre. Per tant, jordi.sabal@montserrat.roig.cat. Jordi. I posarem una contrasenya. Hem d'estar d'acord i això és per rebre notícies que en principi no ens caldria. I enregistrem. Diu, això és el Google, que em diu si vull guardar aquesta contrasenya per aquest usuari, ja em va bé, per tant ja la deso. Gràcies. I res, bienvenido a tu cuenta, omitir el recorrido, aquí em fa un petit recorregut pel que es pot veure, amb empezar, i si no començaríem que el tutorial el seguim tenint aquí. Ara caldrà verificar el nostre registre des del nostre correu mail. Així doncs, anem al nostre correu a buscar un mail de Symbaloo i verifiquem la nostra adreça. Aquí el tenim, Symbaloo te da la bienvenida. I fem aquí per verificar el nostre correu electrònic. I ja estem, ens demana què som, doncs ens podem col·locar com a estudiants, com a mestres, això no té importància. Vale? Per exemple, posaré com a estudiant, o en el meu cas jo em posaré com a mestre. Enviem mi selecció i ja està, ja puc començar a treballar amb Symbaloo.